és que estem en aquell punt, no? Que són les obres més tècniques, més quirúrgiques, per dir-ho també d'alguna manera, i que són menys visibles, però són les més necessàries perquè després l'obra funcioni bé i pugui pujar ràpid, tal com estan una mica tots els tempos marcats o previstos per a poder portar a terme aquesta obra. A la part dels ascensors s'està treballant en aquest micropilotatge i també la fonamentació perquè després al mes de maig-juny ja es pugui començar tot el que són els treballs en alçada i el muntatge d'estructures de cara que a l'estiu, al finals de juliol o principis d'agost, pugui estar ja aquesta connexió acabada. Aquesta preocupació que hem tingut en els últims temps, no? Fer compatible l'obra en les Sitges sense causar cap problema, procurant que tot surti bé, molta protecció, uns talls que s'estan fent ara en discos i cables de diamant perquè siguin precisos, perquè no hi hagi vibracions ni cap tipus de vibració ni percussió que pugui fer mal, pugui danyar res. Per tant, uns treballs, com dia, quirúrgics que després permetran poder avançar molt ràpid en aquesta ampliació de l'hospital. Així una miqueta en general seria que a finals d'aquest any 2026 pugui estar ja l'estructura tota acabada perquè després al juny, juliol del 27 estiguen ja també tots els tancaments fets en la intenció de que a finals del 27 aquesta obra d'ampliació, aquest hospital pugui estar ja acabat, a punt de fer tot el que és l'equipament i les proves que s'hauran de fer. Això estaríem parlant de finals del 2027, a principis del 28 podria entrar ja en funcionament